Un altre dels punts eh, també de controvèrsia que abans has citat ha estat el, de, el del centre de dia, doncs que semblava que, que, passades les eleccions, allò ja havia de començar a funcionar perquè semblava que tothom passava pel carrer i ho veia acabat i es va com a encallar. Què ha passat amb tot això i quina és ara la, la teva feina com a, com a alcaldessa perquè, doncs, perquè tothom o les persones que n'hagin de gaudir puguin gaudir del centre de dia? La feina de l'equip de govern ha estat tancar la construcció. Tancar la construcció vol dir que hi havia tot un seguit de desviacions pressupostàries bèsties que s'havien de corregir i s'havien de discutir, assegurar-nos que la Generalitat ens garanteix les 30 places, i aquí s'hi ha treballat molt seriosament, i, evidentment, fer tot el que és la licitació del servei. Ara, aquest final de mes d'octubre, veurem ja el centre de dia funcionant, però no ha estat fàcil, no ha estat gens fàcil perquè la construcció tenia tot un seguit de desviacions i problemàtiques finals importants. I en aquest sentit, després vindrà doncs, a tenir-lo al dia, no? el, manteniment sí. d'aquest centre sí. de dia i de, com, ha, i de com ha de funcionar. Això també serà tan complicat? O... No, home, tenim, a veure, s'ha eh, adjudicat a una empresa que és àmpliament experta en gestió de centres d'aquest tipus i amb ells confiem. Per part de l'Ajuntament, des de serveis tècnics, s'estan vigilant tots aquells petits detalls que calen públic, que encara n'hi han, Eh? per fer que aquest centre sigui un centre adequat a la necessitat de les persones que allà hi hauran d'anar-hi. Tornant una mica a l'alcaldia en si mateixa, eh, en el relleu, què t'ha deixat eh, Joan Masferrer, l'anterior alcalde, i què t'agradaria deixar tu al proper alcalde o alcaldessa? En Joan Masferrer m'ha deixat tot un bagatge de, de projectes engegats, projectes que hem engegat com a equip de govern perquè el que hem canviat ha sigut el cap, però els projectes són els mateixos. Aleshores, com a alcaldessa, quan s'acabi aquesta legislatura, què m'agradaria deixar engegat? Aquests projectes que tenim, però que són uns projectes d'un govern, per exemple. Tots serveis socials traslladats a Can Borràs, com també la policia local, serveis tècnics traslladats a Can Llibre, la piscina dels Pinyatons, poguent anar-hi a l'estiu, espero, del 2010, el centre del BTT també ha començat, l'escola del les, tercer institut fet ja, que compleixi el Departament d'Educació. Can Manent en vies d'acabar s'ha acabat i no sé, t'aniria dient hi ha altres coses que potser són més de detall petit, no? I tot això hi haurà diners per fer-ho? Perquè ara tothom es posa amb les mans al cap de dir que no hi ha diners per fer coses. Mm, els hem de buscar. És una de les prioritats de l'equip de govern, buscar recursos. Evidentment. Mira, no fa massa i sortirà i la gent parlarà molt, una de les primeres accions que vaig fer va ser anar a subscriure una pòlissa de crèdit de 3 milions i mig d'euros, però és que d'aquests 3 milions i mig d'euros n'hi ha 2.700 que són obres que venien d'anterior. Aleshores, nosaltres anirem a buscar recursos i n'estem buscant. Alguns ja ens n'han dit alguna cosa, però encara n'hem de buscar més, perquè jo sempre dic que tot és poc pel meu poble, i és una feina que tenim i s'han de buscar. Evidentment tenim alguns recursos i ha ja compromesos. I arribats en el moment en què s'hagi de triar o s'hagi de prioritzar unes accions enfront d'unes altres, quines són les, les principals línies a l'hora de prioritzar projectes per, per la nova alcaldessa, la Calamant? Afavorir el màxim de persones de Déu. Això claríssim. Aleshores, línies, el que he dit abans, l'economia és una. L'economia és el menjar d'avui, però és que n'hi ha una altra que no ens la podem descuidar, l'educació. L'educació és el menjar del demà, és el futur d'un país. Si tens persones formades i ben formades, no tindràs problemes de crisi, sinó malament. Aquests dos passen per una cosa molt important, crear llocs de treball. I crearem llocs de treball, per exemple, una acció que estem fent i ara, estem gestionant una subvenció per un centre de teletreball. Això és crear llocs de treball. Però l'altra acció, la que deia, la de portar tots els empresaris de la comarca o altres que anireu veient eh? i que ja aniran sortint. I en el cas de l'educació que comentaves com a línia prioritària, quins són que el, els projectes que han de ser doncs, la joia de la corona en aquest sentit? Els, i les construccions que tenim pendents, eh? el tercer institut, el, la cinquena escola, deixar ja lligada la sisena escola, encara que el Departament d'Educació al principi deia Ai, ara ja s'ho creuen, i evidentment... Ara ja s'ho creuen, perdona, vol dir que posaran diners? No, eh, vol dir que ho han escrit a la llista. No ens han dit data ni del tercer CES, esperem que entri ja en el proper cor de govern que que està al sortir aquests dies, però encara no han compromès res, i evidentment tota la tasca que ens portarà l'Institut Municipal d'Educació, que està fent una tasca transversal entre tota la gent implicada en el fet educatiu. I de fet, gent implicada en el fet educatiu n'hi han i molts. No és només les escoles, eh? Poden ser des de sanitat, esports, educació, cultura, fer un projecte transversal a tot el poble. I jo, per, per la gent que pugui estar a casa mirant, aquest institut municipal, aquesta feina transversal, en què s'ha de traduir en el, en el dia a dia, diguéssim, de, de la gent a l'hora d'anar a l'escola, d'apuntar els seus fills als instituts, etcètera? Doncs mira, per exemple, la primera cosa que veureu, eh, el primer, la primera traducció pràctica serà la guia. La guia de serveis, tot allò que la gent del món educatiu pot trobar al nostre poble, doncs des de les activitats que oferim des del museu, des d'activitats que en el, seu, en el pavelló d'esports, activitats que puguin organitzar les AMPAs, activitats que es derivaran de la xarxa de la Diputació, la xarxa 018, som el primer poble que tenim la xarxa 018, tot això quedarà recollit en un catàleg, perquè clar, la informació ha de ser abastable a tothom, no? fàcil, fàcil de tenir. I això seran accions que tindran un resultat multiplicador. Tindran un resultat multiplicador perquè quan treballes amb xarxa tens un resultat multiplicador. I això, doncs, el catàleg serà el, el, el resultat material d'aquesta primera acció o d'aquestes primeres actuacions de l'IMEC i altres que aniran sortint. El catàleg adreçat, suposo, sobretot a les escoles i els instituts... A les perquè escoles, als instituts i a les AMPAs. El diríem la comunitat educativa, en general. Perquè sàpiguen tots els serveis que tenen a l'abast sí. per oferir-los a pares, alumnes, etc. Sí. Mm. Uh, ara que parlàvem de, de prioritats, notarem algun canvi? havent canviat d'alcalde o d'alcaldessa? No, com deia abans, nosaltres hem fet un pacte basat en un programa de 4 anys i el nostre pla d'acció municipal, que ara estem fent i el del 2009, agafa el futur immediat i el més llunyà. El canvi, evidentment, abans l'alcalde era el Joan, ara és la que la manda, però tenim un projecte de govern i aquest projecte de govern és un projecte de legislatura, no d'una alcaldia. El canvi que es notarà és el tarannà personal. Vull dir, per tots els llocs que passem, segons la persona que hi ha, hi ha un, un bagatge personal que comporta una manera de ser, però res més, el projecte és el mateix, el projecte de govern. I ja que entrem en el tarannà personal, em sabries definir, definir com és eh, Joan Masferrer com a alcalde? Quin tipus d'alcalde ha estat Joan Masferrer? Jo crec que ha sigut un alcalde que s'ha entregat totalment al seu poble. I doncs, aviam... Eh una visió de poble de tenir-ho tot al cap, té una memòria fotogràfica brutal, que ja voldria molta gent, i ho té tot al cap. I ha sigut un alcalde que s'hi ha posat, i s'hi ha posat amb els cinc sentits. Mm. I quina mena d'alcaldessa, quin tipus d'alcaldessa serà o és la Calamant de Vila? Mira, jo porto un bagatge de treballar a l'administració i de treballar en escoles, de treballar en equips de treball, i penso que aquest bagatge es notarà. Eh... Eh, jo, doncs, una de les coses que prioritzo i que he parlat molt amb la gent és que hem de treballar en equip. Soc més d'impulsar que l'equip treballi i tiri endavant i penso que això es notarà. De formacions de psicòleg, em diuen alguns en broma. I això a l'hora de treballar amb, amb tota la gent doncs, que conforma l'Ajuntament, ja no només els polítics, també els, els tècnics, ha canviat en alguna cosa l'Ajuntament? O com, com, com s'ha fet tota aquesta adaptació, doncs, a, no, no, és que aviam, nosaltres tenim un projecte de quatre anys de govern. I aquest projecte, si l'alcalde és el Joan o l'alcalde és la Calamanda, és el mateix. El tracte amb la gent... Escolta'm, jo ja fa un any i escaig que estic a l'Ajuntament, vull dir que tampoc ha de canviar, no, no hi ha aquest, no, no hi ha grans canvis. S'estan fent ajustos organitzatius que ja havíem dit que es farien, no perquè hagi canviat el cap visible, sinó que ja havíem dit que es farien. Primer vam començar amb una àrea i ara hem seguit amb una altra i has d'anar buscant la millora contínua amb les organitzacions. Els recursos són escassos, per tant, imaginació i rendir al màxim. És el que hem de fer.